Aquest cop no vinc exactament a un hotel, soc a l'AIE La Salle, un lloc on conviuen estudiants, grups i gent amb moltíssimes coses per explicar. M'hi acompanyeu? Va, vaig a veure que s'hi cou aquí dins. Això és enorme. No hi ha ningú aquí. Hola, què tal? Voldria allotjar-me. Has vingut al lloc ideal. Això és molt gran, no sé. Per aquí segur que passa molta gent, no? Passa molta gent. Tenim diversos tipus de gent, tenim grups escolars, grups esportius, tenim residents, estudiants que estan tot l'any, tot el curs escolar aquí i venen de diversos llocs. No sé si em pots ensenyar on dormiré jo avui. Sí, t'acompanya, t'ho ensenyo tot. Doncs som-hi. Per aquí? Sí. Per aquí passa moltíssima gent, doncs, si és tan gran. Molta. Hi ha gent que venen a estudiar aquí a la Seu, hi ha que són de la Universitat d'Andorra, estrangers que venen a fer piragües, bueno, hi ha una mica de tot. Clar, és que al final la Salle està en un lloc molt cèntric. Per tant, també afavoreix a que la gent després pugui fer moltíssimes coses aquí a la Seu. Sí, aquí poden fer moltes coses a la Seu, des d'esports, muntanya, visites culturals, tot. Oh, va! Hi ha un gimnàs i tot, eh? Sí, Demà m'aixecaré d'hora i faré i peses. això ho agraeixen molt els residents, perquè venen aquí quan volen i fan el seu esport. Sala Cadí. Ja m'he enamorat només amb això. I veuràs les vistes que té. Em pots veure? Opa! Ai! Ah, doncs està genial, eh? És perfecte. La residència, ara t'ensenyaré, tenen una sala d'estudi també. Sí? Molt bé, amb vistes a l'altra banda de la Seu. Exacte. I t'ensenyo l'habitació, si vols. Ai, sí, perquè et comencen a fer mal als peus ja de tant caminar. Per favor. Els estudiants, que exactament és una doble. Cap allà, al darrere, tenen el bany. Totes les habitacions són amb bany, aquestes. A veure... Hola, què tal? Hola, ¿qué tal? Res, és per avisar-te que estic a l'habitació del costat aquesta nit. Ah, perfecto. Vius aquí? Estàs de vacances? La verdad es que estoy de visita porque, bueno, yo soy esquiador. Oh, professional. Sí, profesional, aquí de fondo, y vengo desde Bolivia hasta acá. Expresamente aquí. Sí, a ver, es un lugar donde ya estuve antes, donde la verdad me siento bastante cómodo y al tener las pistas cerca me viene perfecto. Doncs demà m'ajudes al matí amb les peses? Exactamente, Vale, va. sí. Pues fins demà. Perfecto. Adeu. Clar, molts venen per activitats, per estudis, per esports. Al final s'acaba fent una superpinya aquí. Sí, superpinya i gran família som tots. Bueno, Ivan, això és la zona de l'alberg. Diferenciem la part de la residència de dalt amb això de l'alberg. Aquí allotgem els grups durant l'estiu. És a dir, si jo vinc amb el meu equip de hockey, que som 35, aquí hi cabem? Clar que sí que hi cabeu. Aquí hi ha 75 places, més o menys, amb habitacions de 2 fins a 5 persones. I ara te n'ensenyo una, si vols. I aquí és on us allotjaríeu, amb els companys. Home, aquí estarem de fàbula, eh? Ja marxes? Ai, sí, tot i que m'hi quedaria. He dormit com els àngels. La clau. Gràcies. Fins la propera. Bon viatge. Adeu. I a la Salle, la Seu, és molt més que un allotjament. 2 ritmes diferents, però un mateix objectiu, oferir un espai proper, flexible i pensat per conviure. Aquí no només vens a dormir, vens a compartir, aprendre i formar part d'un ambient molt viu.